De quantes maneres diferents podem escoltar música? Segurament ja saps que abans només es podia escoltar la música si anaves a veure com s'interpretava en directe. En el segle XV es podia escoltar música en directe a les esglésies, en el segle XVIII als palaus reials i en el segle XIX a les òperes. S'escrivien les composicions en partitures i així es podien interpretar. Però tot canvia quan de sobte podem enregistrar música i la podem escoltar quan i on vulguem. Això va permetre democratitzar l'accés a la música, diversificant-ne els seus usos socials i la manera d'escoltar-la. Des del primer enregistrament hem vist una evolució dels sistemes de reproducció de la música. El gramòfon, el vinil, el caset, el CD o compact disc, els arxius digitals a l'ordinador o els arxius en streaming on ja no necessitem tenir l'arxiu descarregat al dispositiu. Tots aquests canvis han permès que puguem escoltar música procedent d'arreu del món i a qualsevol lloc i moment. També et diré que la digitalització de la música està molt bé, però gaudir d'un artista en directe i poder percebre la música amb tots els sentits és una experiència molt més completa. També ha evolucionat la forma com es crea música. Ens podem muntar el nostre propi estudi amb pocs recursos. A continuació, veurem com és el procés de producció d'una cançó i la seva adaptació per gaudir-la en directe. Hola, som els Tiets i avui us expliquem la història darrere de la nostra cançó De l'1 al què. De l'1 al què neix un dia a casa meva amb 4 acords i una historieta sobre un joc al qual jugàvem nosaltres quan teníem 16 anys. Un cop tenia els acords, la melodia i l'harmonia una mica clara, li passo una nota de veu a l'Oriol. Hola, Duri, què tal? T'ensenyo una demo d'una cançó que m'ha vingut al cap ara. Adéu. I quantes coses han passat, crec que m'he enamorat. He sentit papallones a la panxa i m'ha escatat. Els meus tetes l'han tramat i a mi m'han embaucat. M'han fet jugar a un joc que diu... Un cop ens vam ajuntar a l'estudi, vam veure que a aquest beat li faltava harmonia. Quan vam tenir el beat acabat, vam decidir que ja tocava gravar les veus. Passat, crec que m'he enamorat. He sentit papallones a la panxa i m'ha escatat. Després de tot això, només calia passar pels processos de mescla i màster. De l'1 al què surts amb mi aquesta nit. De l'1 al què vas em ressecar el partit. De l'1 al què, de l'1 al què, de l'1 al què. I ja estava llesta per escoltar a plataformes digitals. I què passa amb el directe? El directe necessita molts estímuls. Per tant, canviem els arranjaments de les cançons per fer-les molt més potents en directe. I posem marques, canviem els patrons de bateria, pugem el tempo o hi afegim molts instruments. Però la millor manera d'entendre-ho és que vingueu a veure el directe. He sentit papallones a la panxa i m'ha escatat. Els meus teres l'han dramat i a mi m'han embaucat. M'han fet jugar un joc que diu de l'1 al què surts a mi aquesta nit. De l'1 al què vas em ressecar el partit. De l'1 al què, de l'1 al què, de l'1